El Museu de la Noguera ha presentat aquest divendres a Balaguer el primer número de la revista Nocària, una revista que neix amb la voluntat de ser un aparador dels estudis interdisciplinaris que s'estan desenvolupant a casa nostra i que té com a objectiu ser una plataforma per a la difusió del coneixement en el territori. El primer número de la revista Nocària presenta les diferents ponències que s'han fet en la primera i segona jornada d'estudis Rei Pere el Cerimoniós i també, en l'apartat de miscel·lània, altres articles d'investigadors sobre temes vinculats al territori. Ho detalla la directora del museu, Carme Alòs. La revista el que explica, el que conté, és en una primera part les conferències de les jornades d'estudis Rei Pere el Cerimoniós, en aquest cas del número 1, les de l'any 2019 i 2020, que estaven dedicades al propi Rei Pere, balaguerí il·lustre, i a la història de les dones, i en una segona part hi ha una part de miscel·lània que està oberta a tot tipus d'estudis, per tant és interdisciplinari, tant podrem admetre estudis de filologia com de filosofia, com de ciències naturals, com de biologia, de geologia, del que sigui, com d'història, d'arqueologia, referents, com hem dit ja, al territori que ens envolta. Per tant, és una revista multidisciplinar i on també obrim una línia als treballs de recerca de batxillerat que s'estan fent actualment als instituts i que n'hi ha alguns que són realment molt bons i que s'estan quedant en un calaix per no tenir una plataforma de difusió. Volem, doncs, que Nocària sigui també un lloc de formació de joves investigadors. Pel que fa al nom, Nocària, Alòs diu que és el nom com apareixen esmentats els rius Noguera Pallaresa i Noguera Ribagorçana a la documentació medieval i que d'aquí pren el nom la nostra comarca. És una revista que com a context té el territori de l'actual Noguera, però ben entès que això és una divisió administrativa i que hi ha temes que no atenen aquest tipus de divisions i per tant que segurament pot ser o més ampli o més reduït, ja ho veurem. Però ens va semblar molt interessant que la revista reflectís aquesta territorialitat i per tant el que vam fer va ser buscar com sortien esmentats els rius Noguera, la Noguera Pallaresa i la Noguera Ribagorçana, que és d'on la comarca pren el nom, com sortien esmentat en les primeres mencions que es fan en la documentació medieval. Vam trobar la Nocària, ens va agradar molt el nom, i vam decidir posar-li en la línia del que han fet altres revistes d'estudis de territoris molt propers que han agafat el nom del territori antic i l'han aplicat en el nomenclàtor de la revista. En el marc d'aquesta presentació, aquest divendres a les 6 de la tarda ha tingut lloc la taula rodona Abocats a la ignorància, la difusió del coneixement en l'era de la postveritat. Els ponents que han participat són divulgadors prou coneguts del públic, Antoni Tottajada, guionista de televisió i periodista, Clàudia Pujol, directora de la revista Sàpiens, i Eulàlia Pagès, directora de Pagès Editors. La periodista Anna Sáez ha estat l'encarregada de moderar aquesta taula. La revista compta amb un consell assessor on hi participen estudiosos de nombroses disciplines que han de garantir la qualitat i la idoneïtat dels articles que s'hi publicaran. S'ha iniciat també una col·laboració amb els centres educatius de la comarca per tal de donar a conèixer els millors treballs de recerca dels alumnes de batxillerat que es podran llegir en el segon número de la revista que ja s'està preparant i que es presentarà l'any vinent. La revista estarà disponible online, però també es podrà comprar en format paper al preu de 15 euros.